Què som? Som aigua. La nostra vida és rica. Quan a més d'alimentar la nostra esperança, alimentem les altres persones que ens envolten. No t'estanquis per voler passar per on vulguis i perdre l'oportunitat d'arribar més lluny. Segueix les oportunitats que se't presentin i sigues lliure, respectant i ple de vida. Recorda, només tu tens la força de canviar les coses i a tu mateix. De donar, de rebre i protegir els qui ho necessiten.